la bogeria que en aquest país ha fet de ser el segon país del món amb més quilòmetres d'alta velocitat i amb trens que tenen les vies i les catenàries igual que fa 150 anys. Penso que això ha estat una bogeria col·lectiva que no ens ha portat res de nou. Que no ens ha portat res de nou. És a dir, haguéssim hagut de fer un altre tipus de mitjà ferroviari per arribar ràpid sense necessitat de que fos les infraestructures d'alta velocitat. Per exemple, la velocitat alta és suficient, el que es va fins a València segurament és més que magnífic i els costos són enormement inferiors. Això a què ha fet? Ha fet que disminuïssin els costos sobre les altres inversions ferroviàries que són les que utilitzen les persones, també els turistes que venen. Per exemple, ara en aquests moments, que l'acabin ja d'una vegada, que l'acabin ja d'una vegada i triar-nos el de sobre, perquè això ja és la cançó de l'enfadós. Però que no ens faci oblidar que hi ha un pla ferroviari 2014, que hi ha unes rodalies de Girona, que hi ha unes propostes d'anella ferroviària de les Gavarres, que hi ha unes propostes de connexió a l'aeroport, que podria ser llançadora, que hi ha una proposta de que no deixem el centre de Figueres. I és cert, el que diu l'Enric Millo, que el primer error va ser dels governs Felipe González de fer anar a l'AVE fins a Sevilla. El segon va ser dels governs Aznar de fer un creixement per tots els pobles d'Espanya d'un AVE que l'agafen poquíssimes persones, que després ha continuat, que després ha continuat. Fins i tot l'AVE que venia a Barcelona sembla que passava per uns terrenys de l'Esperança Aguirre, crec, si no recordo malament, no sé per què. En tot cas, tanta coincidència em sorprèn i el que em sorprèn és que coincideixen en l'aventura. Jo no defenso l'aventura i crec que no l'hauria de defensar. No és el moment, insisteixo, d'aventures. És el moment de tenir les infraestructures que necessitem, sí, però les que necessitem prou. Perquè en aquests moments el que cal és ajudar les persones. No ens oblidem que hem de crear ocupació, tots estan dient aquí, hem d'ajudar les empreses per crear ocupació. L'objectiu és crear ocupació. Per tant, els diners que tenim, pensem molt bé en què els destinem. Quan tornem a ser rics, si algú diu som, ja parlem de les grans infraestructures. I respecte del que deia Convergència, de desenvolupament del corredor mediterrani, hi ha hagut una sèrie de coses que he pensat, ostres, coincideixo perfectament amb això que faran. Facin-ho, que no es nota.